أنت يا والدة الإله العذراء، سور Pare nostre, que estàs a l'altura profunda en què les ànimes es troben essent una en l'ànima. لأن مبدع السماء Soni clar el teu nom, pel qual el fill adverteix el teu llinatge, nega el seu de dol i en tu neix. Desvela aquí el teu regne, vegin tots, on obrim els ulls temporals a la mare en què fies la teva cura, que un amor infinit ens defensa. El teu govern es compleixi i, novament, ens concedeixi el rendir-nos la victòria de recordar-nos amb ell i veure'ns lliures. El pa de cada dia donau-nos avui i donau-nos el partir-lo i compartir-lo, sabent que no falta, encara que tot en el món li faltàs, el teu aliment a aquell que en tu se sent humil. Tu que saps estimar sense condicions. I posa el teu cor tant en el nostre que no quedi un segon per greuges i tan sols amb més estimar i més agrair trobem el deute. No ens deixis caure en l'opinió, ans lliure'ns del mal i lliure'ns del bé, fes-nos tan simples que la mort no pugui distingir-nos de tu, Pare vivent. أنت يا والدة الإله العذراء، سور ولجميع اللاذين بك، لأن مبدع